Avui estem a la seu del Banc Alimentari, el Banc d'Aliments d'Ucraïna, fent una visita perquè ens han volgut ensenyar com funciona el seu sistema de repartiment d'aliments a tota la gent que ho necessita. Nosaltres els hem vingut a Ucraïna amb una delegació per participar en la commemoració del segon aniversari de l'inici de la invasió russa del 24 de febrer. Som l'única delegació internacional que hem volgut participar expressament presencialment en aquesta conferència. Doncs volem expressar oficialment el nostre suport al poble d'Ucraïna, als treballadors i les treballadores ucraïnesos que estan patint en primera línia aquesta invasió. Nosaltres hem vingut aquí en l'àmbit de la Conferència Internacional Sindical per Ucraïna, però nosaltres som sindicalistes i els sindicalistes fan la feina en el centre de treball. Per tant, hem vingut al centre de treball, al lloc adequat, al lloc on passen les coses, atenent la crida dels nostres companys i companyes de la KBPU, i hem vist in situ com està la situació i com estan patint els nostres companys i les nostres companyes. La rebuda per part dels nostres companys ha sigut excepcional. Un vell sindicalista em va dir una vegada: un sindicalista et posarà sempre un plat de taula allà on vagis, un patró mai, és veritat. Teníem un plat de taula preparat i la veritat és que hem vist com estan patint. Com explicarà la Cati també, a primera hora del matí els nostres companys i les nostres companyes van atendre els afiliats que estan patint, portant aliments al matí, sí. I després van fins a sindical. Sí. Bueno, realment, nosaltres en aquesta commemoració hem participat també activament a la conferència. Hem fet la intervenció de suport i de solidaritat amb Ucraïna, així com moltes delegacions de sindicats internacionals, la pròpia presidenta de la Confederació Europea de Sindicats, Esther Lins, també ha fet una intervenció, i realment ha sigut molt emotiu i ens han pogut ensenyar a través de vídeos, a través d'imatges, com és la situació actual d'Ucraïna. La reunió d'ahir, per resumir una mica les coses que més es van reiterar per part dels sindicats, els sindicats que formen part, ucraïnesos, que formen part de la Confederació Europea de Sindicats, van repetir diverses vegades el missatge que ens volen fer arribar és que no ens oblidem d'ells, que en els nostres països europeus i a la resta del món no ens oblidem d'Ucraïna, que els tinguem presents, que ells han patit una invasió en el seu propi país, que ells tenen dret a defensar-se i que els ajudem sobretot amb tot el que puguem, no només amb ajuda humanitària, sinó que ells també reclamen que els ajudem militarment, tots els països que puguin. Des de l'UGT nosaltres creiem que el dret a defensar-se és un dret natural i inalienable de qualsevol poble i que els hem d'ajudar amb tot el que puguem. Des dels sindicats s'estan enviant molta ajuda humanitària, s'està fent moltes accions per part dels sindicats. Nosaltres creiem que des de Catalunya, des de l'administració catalana, des de les administracions que puguin, des dels sindicats, doncs podem ajudar a Ucraïna. Hem d'intentar treballar conjuntament per fer arribar tota l'ajuda que puguem i intentar que les administracions també s'impliquin en aquesta ajuda a Ucraïna. Abans d'ahir, en la primera reunió que vam tenir sindical, els companys del sector de la mineria, els companys del sector ferroviari, veritat, els companyes i les companys dels sectors de la salut, de l'educació, els van explicar com estan patint i com han patit la repressió i l'atac dels assassinats per part d'un invasor. Pensem que els companys i les companyes, els treballadors i les treballadores de Ucraïna estan lluitant a casa seva per defensar la seva vida. Els altres han vingut a treure-li tot. Per tant, la pau s'ha de lluitar i els nostres companys i les nostres companyes no només es demanen ajuda humanitària i aliments, sinó que la comunitat internacional sigui conscient de que s'ha de parar el feixisme, i parar el feixisme vol dir ajudar-los a defensar-se i a expulsar els assassins, que són assassins,
que han vingut a Ucraïna a matar gent. Vam estar en una població on van al costat de Kiev, el que seria Barcelona, Santa Coloma de Gramenet, que la van devastar i van assassinar criatures, gent gran, van veure fotos, van veure com atacaven una església on la gent s'amagava per fugir dels assassins que entraven disparant a tothom. Vull dir que aquí hem estat amb companys i companyes d'un sindicat, treballadors i treballadores que estan intentant salvar la seva vida. I nosaltres no podem mirar a un altre cantó. Jo recordo, i la Cati ho ha explicat molt sovint aquests dies, recordo quan els sindicats catalans l'any 35-36 van fer una crida a la comunitat internacional perquè els hi recolzessin. I aquí van venir molts companys i companyes a les brigades internacionals a ajudar-nos. Això és el que la Cati explicava i ho ha explicat molt bé. Aleshores, els hi hem de recolzar en tots els àmbits possibles. I jo crec que això ens ha quedat molt clar, no? Sí. Per altra banda, dius també que el tema de la normalitat en la que es viu a Ucraïna realment és esfereïdor veure com la gent fa vida absolutament normal, intenta fer vida absolutament normal. Després de 2 anys de guerra, els restaurants estan plens, els bars estan plens, tenen el mòbil al costat i van mirant les alertes. Nosaltres ahir estàvem sopant i ens anaven enviant per Telegram els avisos dels drons, de drons que entren pel sud, de drons que entren per l'est, que van en aquesta regió o a l'altra regió, i que tu vas veient en un mapa com es van acostant, i tenen unes aplicacions en les que en viu vas veient les regions, les províncies que es van posant en vermell, que vol dir que estan siguent atacades, i vas veient com es va estrenyent el cercle on tu ets, no? Ahir no van arribar a Kiev, diuen que avui potser s'intensificaran els atacs a la nit del 23 al 24, perquè potser Rússia voldrà fer una demostració de la seva força en aquest segon aniversari de la guerra. Nosaltres estem preparats, hi ha refugis a tota la ciutat, la gent rep els avisos, el que passa és que la gent està molt acostumada a sempre estar avisada i moltes vegades pensen que no passarà res perquè tenen una gran força antiaèria que intercepta la major part dels míssils. Sí que ens han dit que quan Rússia fa un atac molt intens amb molts míssils és molt difícil interceptar el 100% dels míssils a la mateixa hora, però que normalment els intercepten i els míssils cauen. Sí que on cauen poden provocar una explosió, fan mal d'un edifici, però la gent està avisada perquè baixi al refugi més proper que tingui. Per tant, ells viuen una situació de semi-normalitat, encara que vas pel carrer i veus algun edifici que està destrossat, que està destruït, però ràpidament la seva moral, tenen la moral molt alta perquè realment la resiliència que tenen és espectacular. Ells acaben de derruir un edifici i automàticament es posen a arreglar. I hem passat per ciutats que fa poc han estat destruïts edificis, ja el vas a veure i ja estan posant els vidres, ja estan posant, ho estan arreglant. Vull dir, ells volen sortir-se'n d'aquesta i la veritat és que moralment són molt lluitadors, molt lluitadors. Jo sobre les distàncies, això que explica la Cati és un tema sociològic que tenim companys en sindicat que són sociòlegs i ens ho explicaran, no? Per què passen aquestes coses, no? De com normalitzem tota la vida, no? I fins i tot a la pandèmia ens va passar tot, no? Que normalitzaven ja estar a casa no sortir i després quan van sortir al carrer fins i tot ens sorprenia que tornàvem a sortir al carrer. Però ells saben que l'enemic està aquí i que el 2014 va passar el que va passar, que fa 2 anys van arribar als carrers de Kiev, que la resistència té un límit, que Rússia no té límit en la seva projecció d'atacar i de terrorir a la nació ucraniana, i saben que tens la sensació que aprofiten el moment, no? O sigui, en aquest moment no està passant, en aquest moment estic aquí, en aquest moment necessito recarregar-me psicològicament, no? Però l'amenaça és certa i el que diu la Cati, que és molt més assenyada i està molt més preparada per veure totes aquestes coses, ahir anàvem veient la progressió dels atacs i era al·lucinant com
està controlat i nosaltres veiem com s'apropaven a la regió de Kiev, no? En aquest sentit, és un estat en guerra, és una guerra del segle XXI, és una guerra diferent, s'està jugant d'una altra manera, però també s'ha jugat als carrers. I sobretot, els morts estan allà. I sobretot a mort població civil. Moltíssima. Moltíssima població civil. Els treballadors estan lluitant al front, vull dir, ens han explicat des dels sindicats a tots els millors, a miners, metges, gent que ha deixat el seu lloc de treball per anar al front i que la gent que s'ha quedat treballant està doblant torns i està treballant dobles jornades per fer la feina dels que estan en el front. I aquí han intentat que les empreses continuïn i que la gent està, els treballadors estan en el front. Des dels sindicats s'està donant, des dels sindicats ucranians s'està donant tota l'ajuda que poden a tots els treballadors que estan en el front també. I els sindicats estan apoyant també amb ajuda humanitària, amb tot el que poden a tota la gent. Cada sector ens ha explicat el que estan fent des de cada sector. I realment penseu que fins i tot els sindicats estan comprant drons defensius que detecten, drons enemics que fan, que desconnecten, drons enemics per als seus companys sindicals que estan en el front. Ahir, per exemple, vam veure com es feien fotos amb un dron que havíem comprat recentment i que l'anaven a portar als companys miners que estaven en el front. Sí, el company de l'executiva dels miners s'ha quedat sort perquè tota la seva executiva van fer una reunió i van decidir que anaven tots i ell es quedava, cosa que li ha generat una frustració important perquè quan pugui anir a cap allà a defensar ja està amb els seus companys. No? Però bueno, lo essencial és que nosaltres som la UGT, el sindicat més antic d'Europa, un dels sindicats més antics del món, i és normal que ahir estiguessin presents i que Gavi, secretària de Política de Polítiques Internacionals a la UGT de Catalunya, i jo, com membre de la Comissió Executiva en Polítiques Institucionals, necessitem anar al joc a veure les coses. Hem estat amb els companys i companyes, amb els germans sindicals de la KBPU i la FSU. Ara estem, perquè també som societat civil organitzada, estem en el banc d'aliments amb les companyes, quatre dones, ja ho dic, quatre dones que estan portant el banc d'aliments aquí a Kiev i ens estan explicant com fan les coses i, evidentment, també ens demanen ajuda. I com societat civil organitzada, com formem part d'aquest teixit, doncs farem tot el possible per ajudar-nos. No? Esperem que quan la cosa millori, i això que ja us explicarà millor, que els sindicats ucranians, que ja estem enllermenats amb ells, doncs vinguin a casa nostra per aprendre d'ells i perquè ells puguin aprendre alguna coseta de nosaltres i per alliberar-nos definitivament. I també, i no, això, en això comptem amb l'avantatge de tenir a la Cati, de generar xarxa. Ella és una... ella parla també de generar xarxa, no? De que vegin, que donem un pas endavant i forçar la resta de sindicats de la Unió Europea perquè donin un pas endavant. Ja no estem de paraules, no? Estem de fets, i estem aquí per fets, no? Cati, clar. Bé, res més. Esperem que la nostra visita aquí hagi servit perquè enfortir el suport i que ells se sentin molt més recolzats per la resta de sindicats, per la resta del món, que això els encoratgi a seguir lluitant, que això els encoratgi a reconstruir i els serveixi per aconseguir aquesta llibertat tan somiada que ells desitgen tant, no? I res més.